We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Bon dia, caricús! Avui som dijous 7, per vosaltres divendres 8. I bé, avui tindrem un dia més tranquil·let que ahir. Avui volem estar més per aquí a casa, almenys al matí, mirar algun vídeo, a vegades ho ensenyarem. Jo de moment vaig a començar buscant la xocolatina del dia. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh o'er the fields we go. Bon dia! Bé, doncs. Hola, caricús! Que encara no us havia saludat avui. Ah, sí? Ui, mira, mira! Jo la Juma tampoc havia saludat. Juma, saluda. Hola, caricús! Doncs avui estem aquí al sofà. Avui estem de relax, perquè ens hem aixecat molt aviat. Juma, para d'estallar per la càmera, caricús. Juma! Per què li poses la càmera? Pota, pota, pota. Molt bé! Molt bé, molt bé. Ui, vol ficar la pota a la boca. Juma, no siguis pesada. Para, Juma, no em deixa gravar. No em deixa, caricú. Ara, ara s'ha calmat. Juma! Com això, Fran? És que vol sortir. Vol que la gravi des d'aquí perquè vol sortir allà també. Eh, que vol sortir? I jo. Però si no són l'Òscar, Juma. A cap de mitja hora hem aconseguit que la Zuma ens deixi gravar perquè ella vol bloquejar ella amb la seva foto. Ara silenci perquè estic aquí dormint. Mireu. Així que avui ens hem aixecat molt aviat per havíem de fer uns encàrrecs i ens hem aixecat bastant aviat per ser un dia de festa. Però avui no és dia de festa, avui és... Bueno, és dia lectiu, però... Sí, avui és dia 7, però tenim festa, o sigui que... Ara estem... Ara hem arribat a casa un altre cop i estem de relax. Així que començarem... Mirarem algun vídeo, algun blog que tenim atreçat de... De youtubers que seguim. I si ens voleu acompanyar... d'aliments i joguines per animals, per gossos, aquesta en concret. Normalment val 19 o 90, em sembla que vam veure, sí, no, però hi havia l'oferta que valia 10. I això es tracta, doncs, que tu pagues els 10 euros. Normalment és una subscripció que va renovant mensualment, però nosaltres ho hem fet aquest mes per provar. Sí, i el bo d'aquesta, sobretot de la Patas Box, és que si tu, quan has rebut la teva, vols una de baixa, pots una de baixa. I la gràcia d'això és que t'envien una caixa sorpresa, un objecte sorpresa, que tu no saps el que hi ha dins. I ens feia il·lusió que la Zuma pogués tenir la seva. Així que, Zuma! Zuma! La caixa que tens ganes d'obrir. Anem a obrir la caixa? Ui, porta un tio jolorant la caixa, que no para. Va, va, Zuma, que ara avui podràs obrir-la, per fi! Ué, ué! Mira, té com una cara de gos, aquí veus. Sí, perquè és només per gossos, eh? I hi ha la pota. També hi ha d'altres per gats. Una altra pota, i darrere hi ha la cua. Anem a veure què hi ha a la caixa. Va, va. A veure. Fes l'unboxing, Zuma. Mira, un caricús. Bé, molt ben presentada, la caixa. A veure, la caixa de la Zuma, el primer que hi ha és... una joguina! A veure, quina joguina és? Mira, que t'agrada. Ah, ui, hola! Zuma! Tene, agafa-la! Mira! Mira què fa! Ai, mira! Saps que t'agraden a tu aquestes? Com ho sabien? Ui! Ara tornarà, perquè ara com vegi que hi ha teca... Ara se'n va amb la joguina a jugar. Sí, sí, però aquí hi ha teca. Zuma! Zuma! No ve. Zuma! Bueno, mirem, seguim-ne molt bé. Mira! Mira què
Ai, quantes coses! A veure què més hi ha. Això és fetge de pollastre. Són salsitxes. Això són unes salsitxes de fetge de pollastre. Què t'agrada? Unes barretes de fetge de pollastre. Seu, que no les has provat mai. Seu. Pota. Molt bé. Què vol vostè? Una barreta. Seu. Una barreta. A veure si t'agraden, eh? No, no, has de venir a dir que t'agraden. Provar-ho, oi? Ja dic jo que sí. És de la foto. Estamos pagant. Molt bé. Li agrada molt. Llavors... Ha sigut el segon objecte, eh? És un os de joguina per a la higiene dental dels gossos. I et voldrà rentar les dents, home. Que xulo. I per mantenir un olè fresc. O sigui que... Molt bé. Aquest no l'obrirem encara i li guardarem. Llavors també tenim... Mira, que està amb la joguina. Mira això. Oh, què és això? És una llauna! Una llauna! Què diu, què diu? Ui! Jo em sembla que és natural, no? Sí, és de poma i carrota. No? Ah, sí, mira, diu, per gossos minis, per gossos petits, per gossos grans... Sí, però... I per gossos que són com un cavall. Has vist que ho posa? Ah, sí, looks like a horse. No, però la segona ja arriba aquí, eh? No? Això és de 31 a 40... Ah, sí? Sí que ja arriba. Zuma, estàs a l'apartat amb gossos com a cavalls. Vale, continuem. Zuma! Hi ha una altra cosa. Hi ha una altra cosa, l'última cosa. Vine, Zuma. Bé? Estàs jugant amb la primera joguina. Això és una galeta decorada. Oh! Deu ser superxula, és una galeta artesana. Que maca, Zuma, molt mona. Que te la podries menjar ara. Sí? Molt bé, ara t'ho dono. Mira que xula. Oh, t'agrada, Zuma? Que xula, tampoc. Agafa-la, va. Va, és que... I també el Pates Box té una cosa molt bona, que és que aquestes caixes són solidàries. Perquè per cada foto que compartiu a Instagram amb l'etiqueta echaunapata17, donen 1 euro de menjar a les protectores d'animals. Diu que l'any passat van recollir més de 15.000 euros. Està molt bé, això. Està molt bé. Ara en farem una foto. Sí, la penjarem a... La penjarem al nostre Instagram o al de la Zuma, potser? I poteu like, eh? Poteu like. Sí, la Zuma també té Instagram, la deixem aquí sota. Ah, sí, si no la seguiu, seguiu-la. No, @JS. I bé, caricus, ens ha agradat molt aquesta... caixa sorpresa per la Zuma. Sí, està molt bé. Sí, està bé, molt ben embolicat i molt bonic. Doncs, si seguiu l'Instagram al Pates Box, segur que d'alguns mesos ja vam fer promocions aquestes. Nosaltres els hem conegut fa poc i vam veure que vam anar a aquesta promoció. Els hem conegut a través d'Instagram. I si voleu, ara us ensenyarem a veure com està disfrutant de la seva galeta, que és l'únic que li han donat, a part d'una salsitxa. On the fifth day of Christmas, my true love gave to me 5 golden rings, 4 calling birds, 3 French hens, 2 turtle doves, and a partridge in a pear tree. On the sixth day of Christmas, my true love gave to me 6 geese a-laying, 5 golden rings, 4 calling birds, 3 French hens, 2 turtle doves, and a partridge in a pear tree. On the seventh day of Christmas, my true love gave to me 7 swans a-singing, 6 geese a-laying, 5 golden rings, 4 calling birds, 3 French hens, 2 turtle doves, and a partridge in a pear tree. On the eighth day of Christmas, my true love gave to me Duna! 8 maids a-milking, 7 swans a-swimming, 6 geese a-laying, 5 golden rings, 4 calling birds, 3 French hens, 2 turtle doves, and a partridge in a pear tree. Caricus.
Doncs, bona nit. Fins aquí el nostre bloc d'avui. El bloc més número 2. Es passen molt ràpid els dies. Sí. Ja heu vist que avui no hem fet gaires coses, però bé, també va dir, també va bé un dia tranquil·let. I si us ha agradat el bloc, doneu-me like i subscriu-vos al canal de la família Caricú. Adéu, Caricú.